Anem al desconcert de Camila Cabello. La primera sorpresa, Josep, canta en anglès. O sigui, és Camila Cabello i canta en anglès. No havia tingut un disgust tan gran des de que vaig escoltar per primera vegada Los Ramones, tio. Avui també porto una tesis, que és Camila i Camilo són la mateixa persona? Ostres, però Camilo dius aquest Camilo, eh? Doncs anem amb els arguments pels quals Camila Cabello és la mateixa persona que Camilo. A l'alçada, Camila fa 1,57, Camilo fa 1,78. Bueno. Veus una diferència? Però si t'hi fixes, Camilo té un serrell increïble. Sí, vale. És digne de megaconstrucciones, ¿no? Sí. Hoy en megaconstrucciones. Camilo. Hola, soy Camilo. M'ha quedat molt la veu de Camilo. Sí, és que m'ha enamorat. Com fa Camilo? Hola, soy Camilo. Uau, no seràs tu Camilo al final. Vale, primer és que tenen 20 centímetres, però que és per això... Qui tingués 21 centímetres de serrell, no? Camilo, segurament, és allà on sigui. Vale, no han fet ni una col·laboració junts. Per què? Són més o menys del mateix lloc. Sí, bueno, això sí són dues persones diferents. Superinterioritzat, que no, evidentment, és que, de fet, m'he escoltat vídeos a YouTube, la meva font de confiança, estaven explicant la infància d'aquestes persones i pensava, que mentirosos, tio. Si són la misma persona. Tercer argument per el qual són la mateixa persona. Els dos de petits van anar al concurs de X Factor, bueno, el típic del Factor X, no? Factor X. Molt sospitós que anessin els dos al mateix programa. A veure, com tothom, també. Jo el que he deduït és que Camila va anar al programa, no li va anar bé i es va decidir picar un bigoti i anar allà i dir hola, soy Camilo, tengo 11 años y vengo aquí a probar suerte. Quart, Camilo es va casar a Miami. On viu Camila? Altafulla? No, a Miami. Aquest m'ha convençut bastant. 5. Camilo... Perdona, és que dic cada xorrada. Dic cada xorrada. Vale. Camilo, en moltíssimes entrevistes, diu no s'identifica amb cap gènere. Es refereix al musical? Estan jugant amb nosaltres? Vols dir que igual també se sent dona i que per això és com Camila? Perquè són la mateixa persona, però si t'estic dient, Josep. No, ja. Sí, no. I l'últim. És la meva teoria. Camilo fuma i Camila camello. A més, te'l tiro tard perquè així és més ridícul. Ja. Vale, tu penses que són la mateixa persona? Jo penso... penso no, estic segur. A més, és amic teu, no, Camilo? No, va venir un dia. Bueno. Però no sé si... Jo el primer dia que vaig venir aquí, jo ja deia que jo era el teu amic, saps? Sí. Clar. No. Fiquem un nou a Camile. No a Camile perquè té dubtes, no està convençut que Camila Cabello i Camilo és la mateixa persona. Xaca, fins la setmana vinent. Gràcies, maco. Estàs al Backstage